Una vegada finalitzada la temporada de les piscines municipals, comencen les remodelacions aprovades per al poliesportiu municipal d'Alcàsser. Nosaltres hem apostat des del principi a fer un poliesportiu més modern i més confortable per a la gent, perquè la veritat és que és una de les instal·lacions més visitades que tenim en el nostre poble. Ja començarem al principi de legislatura rehabilitant les piscines, que necessitaven una bona neteja de cara. Han sigut molt ben acollides, perquè ara hem tancat la tercera temporada de les noves piscines i la veritat és que hem tingut un munt de gent i a partir d'ahir hem començat a rehabilitar un munt d'instal·lacions perquè estaven per a rehabilitar. S'ha creat un parc vial, que era també una petició, a més, que en firmes que ens havíem fet, i ara les inversions que tenim per a començar ara, perquè estan en licitació i començament en pronte, doncs, per exemple, és el tema del sombratge. Al tindre més acollida de gent necessitem més sombratge i és una de les instal·lacions que anem a ampliar. També anem a remodelar la piscina infantil, que també té molt de temps perquè és una de les primeres piscines que tingui el nostre poliesportiu, i ara anem a fer la cota zero, un poquet més segura per als crios, amb tobogans, xorros d'aigua i tot el que te puguis imaginar que els encanta als nanos i també als majors. I després també anem a fer una pista de patinatge skate, perquè era una de les coses que també ens havien demanat. Pel que fa a les inversions, l'Ajuntament ha invertit al voltant de 800.000 euros durant la present legislatura. Estem parlant de la piscina, estem parlant de 250.000 euros, la pista de skate l'hem ficada en 85.000 euros, esperem que siga un poquet menys en la licitació, però bueno, és el que està ahí destinat. L'ombratge són 10.000 euros, això és més poquet, i la rehabilitació de Plalesa serà al voltant de 70.000 euros. Intentar ficar diners, perquè al final les infraestructures el que necessiten són diners per a poder estar modernes i actuals. I amb tot això, més les piscines, més el parc vial, més tot el que s'ha fet en el poliesportiu, estarem parlant durant la legislatura esta del voltant d'uns 800.000 euros d'inversió dins del poliesportiu. Que no sé si són molts o pocs, falten moltes coses, però bueno, ahí estan, per lo menos hem intentat que els diners condisquen. Tots aquests projectes s'han aprovat amb el consens de tots els grups municipals i compten amb la participació de diversos col·lectius als que van dirigits. Subvencions que, a més, n'hi ha que aprovar en ple i, en principi, se consensuen amb els partits polítics i totes aquestes inversions s'han eixit endavant, bé en inversions de Diputació o bé en inversions financerament sostenibles nostres, pròpies, perquè tenim superàvit, han eixit totes en el consens de tots els grups polítics que tenim en el ple. No obstant això, l'alcaldessa ha destacat que alguns projectes, com el de la pista d'atletisme, queden pendents per a les futures inversions.